això el que us deia, Netflix pues, té molts problemes i és bàsicament perquè han perdut el lideratge, tot i que segueixen sent la que té més usuaris i més renom, estan perdent molts usuaris, estan perdent molt de noms, els estan agafant el terreny és perquè no s'han sapigut renovar. I això per diferents motius, no? Un dels motius és que té un dels preus més cars, perquè val pràcticament 9 euros, 8,99 al mes, i això és el mateix que val, per exemple, Disney o similar al que va a altres plataformes com HBO, és més car que Filmin, és molt més car que Prime Video, i la qualitat que ofereixen, la relació qualitat-preu no és molt bona, perquè sí que Disney és molt car, però estan guanyant molts clients perquè tenen en exclusiva tot el contingut de Disney, tot el contingut de la Fox, tot el món Star Wars, tot el món de Marvel, a part tenen Stars, tenen produccions alienes, i això, tot i que el preu és similar, els dona una qualitat-preu molt més elevada de la que té Netflix o la que pugui tenir una altra plataforma amb el mateix preu, perquè tenen continguts que altres no tenen i és contingut de molta qualitat i de molt nom i sobretot a nivell mundial. I això Netflix no ho té, perquè és que a més Netflix, si féssim un símil amb els restaurants, seria McDonald's, no? Molta gent ja ho ha dit diverses vegades i de fet el Polícules és una de les persones que ho diu, que Netflix seria el McDonald's de l'audiovisual, no? Tenen molt contingut, molt ràpid, canvia constantment, fins ara estava bé de preu, però a poc van pujant el preu igual que McDonald's, i podrien dir que són el fast food de la creació de contingut audiovisual, així com hi ha el fast fashion, que és el Zara, el Bershka, el Primark i tot això, doncs Netflix seria el McDonald's de l'audiovisual, creen molt contingut, no sempre és de bona qualitat, però el saben vendre molt bé, la gent el consumeix, però al cap i a la fi no aporten res que no hi hagi, és cosa molt... Bé, que si no ho veus no passa res, si ho veus, doncs mira, t'entreté o no, depèn de cadascú. Però el seu contingut no... Cada cop produeixen més, cada cop produeixen pitjor, i és que de fet hi ha setmanes que treuen 3-4 sèries i no triomfa cap i els dies és completament igual, perquè penses, si no triomfa la producció, la pel·lícula, la sèrie d'aquesta setmana, triomfarà la de la setmana que ve o triomfarà la que treguem d'aquí 4 dies. I els és igual, i els surt de tant en tant una sèrie que ho peta molt i es parla molt d'aquesta sèrie a les xarxes i es parla molt d'aquesta sèrie a les televisions o d'aquesta pel·lícula, però és que després tota la resta que hi ha és palla i és producció seva, en molts casos, i és producció molt cara, i per això el preu cada cop és més car, perquè produeixen molt car, i la gent cada cop parla més de les seves produccions perquè cada cop pues, saturen a la gent, saturen el mercat i la gent es va cansant, la gent no pot veure tot i això els està passant factura a Netflix. El que jo crec que han de fer és deixar de produir tant, deixar de produir tanta merda i en lloc de produir 3 sèries a la setmana o 4 sèries al mes o els números tan absurds que fan ara, que produeixin la meitat, que es gastin més diners més pressupost en doblatge i subtítols a diferents llengües per arribar als parlants i als que busquen contingut en més idiomes, no només penso en el català o el basc o el gallec, sinó en molts més idiomes, també idiomes dels països nòrdics o de països asiàtics, i produir menys i gastar-se més diners en que les produccions siguin molt més bones, no que la gent les miri perquè hi ha molt bona difusió, però després al cap d'uns capítols es cansa perquè l'allarguen, perquè no té cap sentit la sèrie. I això hi ha en altres plataformes com Disney Plus o Prime Video que ho fan molt millor, perquè Disney Plus sí que és veritat que també treu unes quantes sèries a l'any, però potser un any te treu una o dues sèries de Marvel, una o dues sèries del món Star Wars, pel·lícules de Disney, alguna pel·lícula de les produccions de la Fox, alguna sèrie relacionada amb alguna pel·li de Disney o alguna pel·li de la Fox, i això està bé perquè són sèries molt concretes, molt pautades, molt calendaritzades de diferents mons per a diferents públics que a vegades es troba entre ells, sobretot potser Marvel i Star Wars, però no s'aturen al mercat, no treuen 40 sèries a l'any, treuen
4, 5, 6 sèries i a part temporades de sèries que han produït altres anys i Prime Video una mica el mateix, no produeix 40 sèries ni se li va de les mans la producció de sèries i, i això està bé perquè no agobien a la gent, no saturen el mercat i, i la gent pues, bueno, pues està més tranquil·la i la gent cada cop això també ho valora més i per això Disney i Prime Video estan pujant molt, igual que el HBO i Netflix cada cop doncs, està perdent tant clientela com no. I a més hi ha un tercer punt molt important que això Netflix no ho ha sapigut veure i no s'ha sapigut adaptar i és que hi ha altres plataformes com Prime Video que ofereixen altres serveis a part d'un sistema, un servei de streaming de cinema o de sèries a la carta, perquè si tu et crees un usuari de Prime Video tens el Prime Gaming que et permet subscriure a canals de Twitch, dona premis per als videojocs, a més tenen-lo d'enviament gratuït en un dia o en unes hores, depèn on visquis a les compres d'Amazon, tenen música gratuïta a l'Amazon Music i això Netflix no ho fa, no ho té i això és un dels motius també pels quals Prime Video si els està menjant i és perquè s'han sapigut adaptar a altres mercats més enllà de que hagin comprat la productora MGM, que és la de James Bond i per això ara Prime Video té o tindrà tot el contingut de James Bond i tot el contingut d'aquesta productora en exclusiva, s'han sapigut adaptar i obrir-se al mercat i atreure públic més enllà del que ja ofereixen altres, que és pel·lícules i sèries en streaming. I això Netflix no ha sapigut veure, no ha sapigut fer. I a més, hi ha altres plataformes com Disney Plus, que té contingut propi de Disney i en exclusiva, i les altres plataformes que ho tenen, com pot ser Prime Video o Rakuten, ho tenen en lloguer o compra. HBO és el mateix cas que Disney o similar perquè té en exclusiva tot el contingut de la Warner i per tant totes les pel·lícules de la Warner que hi havia a Disney i les sèries com per exemple Friends han desaparegut del catàleg de Netflix i se n'han anat a HBO i a les altres plataformes pagant compra o lloguer i això la gent també ho ha vist i hi ha gent que se n'està anant a HBO pel contingut de la Warner que Netflix no té i no pot tenir, pel contingut de Disney que Disney Plus té i Netflix no té, pel contingut que ara oferirà Prime Video i Netflix no pot oferir. I a més, també s'ha de comptar que Netflix també hi ha una cosa que tampoc té i és que té un públic general, no és específica ni la gent que busca un mercat concret cinematogràfic diu, va, he d'anar a Netflix perquè és que si no vaig aquí el cinema que m'agrada a mi, que pot ser el cinema clàssic o cinema europeu o sèrie B o coses així, Netflix això no ho té i en canvi hi ha Filming Cat o Filming que sí que té molt d'aquest contingut i per tant si tu ets un gran cinèfil i prefereixes veure La finestra indiscreta o prefereixes veure les d'Alfred Hitchcock, no et crearàs un usuari a Netflix perquè el que té són coses, pues, això, molt comercials, molt modernes i per això te'n vas a Filmin i no a Netflix i el la suma de tot això és el que està fent que Netflix perdi diners que no són i perdi clients i perdi homes que no estan especialitzats en cap mercat en concret, estan perdent títols de productores molt grans i molt famoses i que tenen grans títols que atrauen a molta gent com la Warner, Disney o altres, no ofereixen res a part del servei de streaming i per això Amazon, bueno, en aquest cas Prime Video, HBO Max i Disney se'ls estan menjant, li estan traient mercat i això pot anar més, i si Netflix no s'adapta, si Netflix no ho veu, si Netflix no s'ho mira, no es posa les piles, això els pot saturar i poden acabar sent el Nokia o el Kodak de les plataformes, no? La primera, la gran, la que tothom mirava, la que tothom tenia, però com no es van saber adaptar als nous mercats de càmeres digitals en el cas de Kodak, o en el cas dels nous mòbils smartphone, en el cas de Nokia, doncs acaben desapareixent i quedant-se el record el nom i la gent consumint altres marques i altres serveis perquè els hi donen molt més del que ells volen i per tant la gent és normal que també pues, si pot tenir servei de streaming a la carta de pel·lícules i sèries i a més pot tenir enviaments gratuïts
d'Amazon o premis al Twitch o als videojocs, doncs se n'aniran a l'Amazon Prime Video. Si poden tenir una plataforma amb contingut específic que els agrada més a ell, de cinema independent, europeu i tal, se n'aniran a Filmin Cat. Si els agrada molt el món de la Warner, DC i tot això, se n'aniran a HBO. I si prefereixen Disney o Fox o Star Wars o Marvel, lògicament s'aniran a Disney Plus. I com Netflix no és especialista en res, sinó que ho tenen tot a l'ample, doncs la gent això ho veu, la gent es va cansant i se'n va a altres empreses, altres marques, que els hi donen més els que volen, el que busquen i això és així. I això és una mica el que està passant a Netflix més enllà de la pèrdua d'usuaris i en part pel tema del tancament de Rússia, sinó que va més enllà i estan perdent molt de nom, les accions estan baixant molt i bé, a veure com acaba, a veure si saben reciclar o si segueix la baixada o a veure què fan. Però jo crec que la solució que proposen de baixar preu i donar a canvi d'anuncis no és la solució, perquè de fet hi ha altres plataformes que tenen anuncis, però el contingut amb anuncis és gratuït, que és Rakuten en aquest cas. Tu pots crear un usuari gratuïtament i veure les pel·lícules i les sèries que tenen a l'apartat gratuït amb 2 o 3 anuncis, o pots jugar o comprar. I d'això ja Netflix ja són grandets, ja sabran el que han de fer, però és estrany veure com una gran empresa no s'ha sapigut adaptar al mercat ni a la competència ni al que ofereix la competència. Però bé, una mica acabat de parlar de Netflix i això, passarem a la part més normal, a les novetats. A partir d'ara no seran totes les novetats, com he dit al principi i he dit a les xarxes, seran novetats molt destacades, grans títols de cada plataforma o els principals, els que crec que són millor per l'actualitat o pel que són. Sí, és que és això, Netflix ofereix porqueria i no s'han sabut adaptar, i és veritat que hi ha altres, no? Com Movistar o Prime Video o Filmin que que tenen un altre mercat i que ho tenen molt millor tot, però no sé, ja s'ho faran els de Netflix, vull dir, no és problema seu. I lo dels anuncis és això, jo crec que és un error, o ho han tret com a rumor, potser ho han tret com a rumor, en plan de a veure què passaria si fem això, i mirem la reacció de la gent a veure què diuen, i això, però jo crec que serà, que no sé si ho acabaran fent la veritat, perquè és això, molta gent si paga és per no tenir anuncis, i si et fan pagar i tenir anuncis és que no té cap sentit res. Gràcies, peix, que vagi molt bé, ja ens veurem quan faci alguna visita per Barcelona, gràcies per ser-hi, que vagi bé, i seguim, això, Netflix no, és que no té cap sentit, subscripció amb anuncis no té cap sentit. I amb la pasta que tenen, si en lloc de gastar-se tota la pasta que tenen en fer 10 sèries de cop, s'ho gastessin en fer dos amb molt bon pressupost i molt ben fet i amb més doblatges i subtítols, segurament la qualitat seria molt millor, segurament es gastarien molts menys diners, no s'aturarien el mercat, no agobiarien els seus clients, els seus usuaris, i tot això no passaria, perquè és veritat que és això, és que Netflix és que produeix massa i massa malament i l'únic que fan amb això és saturar el mercat, no atraure nous clients, saturar el mercat, saturar els seus propis clients i això al final agòbia i la gent es cansa i cada cop Netflix té menys nom per les produccions que tenen i perquè no s'han sapigut adaptar, veuen que la competència ofereix altres coses a part de sèries i pel·lícules i en lloc de buscar altres continguts per oferir, produeixen més i fan més anuncis, però al final la gent, vull dir, l'anunci de Narcos te funcionarà amb Narcos una vegada, però no pots anar fent 30 anuncis de 30 sèries perquè al final la gent es cansa i és així i això Netflix ho ha de canviar perquè, bueno,
i si no ho canvien, doncs ja s'ho faran total. En realitat jo mai he estat subscrit a Netflix, bàsicament per això. Sempre l'he trobat que és el McDonald's de l'audiovisual i no m'ha agradat mai res. I bé, ara si no teniu cap altre comentari pel tema Netflix o pregunta o el que sigui, ara sí, passaríem a les novetats, que seran novetats destacades a partir d'ara. Depèn de la plataforma, entre 2 i 6. Bueno, mm, no sé on vius, perquè no tinguis HBO, però potser el contingut d'HBO està a altres plataformes, perquè jo estic aquí a Irlanda, el contingut HBO com a tal tampoc existeix, però a Sky o a Nou està el catàleg de HBO i de fet bé, HBO està integrat i potser al país on vius amb HBO passa el mateix amb una altra companyia o amb una altra plataforma. És mirar-ho. És fàcil, només has de buscar a quina plataforma del teu país hi ha Friends i contingut de la Warner i llavors ja ho sabràs. Bueno, no ho sé, HBO no l'he provat, no sé si és de les pitjors o no, però mm, tot és debatre-ho. Si voleu un dia fem un directe entre els tres i debatim a veure quina plataforma és pitjor o quina és millor tant per la interfície i pel contingut i a veure si ens posem d'acord i què creiem. I si et fas Disney està bé, el problema és que hauràs de tenir la interfície en castellà i la facturació espanyola perquè si no molts títols en català no et sortiran. I si tens la interfície en anglès, per molt que tinguis la facturació espanyola, hi ha títols que no et surten en català. Per exemple, els Star Wars, si no tens la interfície en castellà no et sortiran al menú d'idiomes. I, i per tant, ja que estem aquí, com a consell a tots els que tingueu Disney, la interfície en castellà, pensava que mai difondria que algú us posés una interfície o una aplicació en castellà, però si teniu Disney Plus ho heu de fer perquè si no, la majoria del contingut en català no el trobareu o no el podreu utilitzar perquè no, si teniu la interfície en castellà, el menú d'idiomes del reproductor no, no us sortirà el català com a llengua. I les tres pel·lícules de Star Wars que hi ha a Disney en català són un exemple i n'hi ha d'altres. Crec que la majoria, de fet, no es poden veure en català si no tens la interfície en castellà. Però va, novetats. Comencem amb a ContraPlus, una plataforma que va sortir fa poc, però tenen molt contingut en català, és de la distribuïdora Contracorriente. Aquesta setmana han penjat Jocs Bruts, també l'han publicat a Prime Video al seu canal. De fet, pràcticament tot el que hi ha a ContraPlus està a Prime Video, a Filmin o a Rakuten, o a les 3. En aquest cas està a Prime Video en el canal, està només doblada al català, és una comèdia i és novetat d'aquesta setmana ContraPlus. Una altra novetat és Caix. Aquesta ja estava feia temps a Prime Video en català, de fet jo la vaig veure fa bastant temps i és una comèdia, suspens thriller, bé, us pot agradar, us pot entretenir una tarda que no sapigueu què fer, pues si no sabeu què fer podeu anar a Prime Video o ContraPlus i mirar-la. De fet a Prime Video està amb la subscripció, no amb el canal, per tant no teniu excusa i us pot entretenir una tarda tonta que no sabeu què fer. Deliciós, una altra novetat a ContraPlus, també disponible a Filmin.cat i a Rakuten en català. Les tres plataformes han aparegut ahir o abans d'ahir. De fet, a Filmin.cat va aparèixer un dia més tard que les altres dos. És una comèdia, drama històrica sobre la història de com es va crear el primer restaurant de la història. I això. Doncs mira, avui li he fet la broma al teu company del podcast de la Gata Christie per fer un directe la setmana que ve. Ja ho podem parlar per DM, si voleu, ho podem parlar i muntem alguna cosa per la setmana que ve o per l'altra o per més endavant, quan us vagi bé. Jo no tinc cap problema. I ara, després d'aquest tall contestant al chat, tornem a les novetats. Ara Filmin.cat, Mercenaris d'Elit, una novetat de fa 2 setmanes, crec, com ja us he dit abans, com la setmana passada no vaig fer directe, aglutinaré les novetats principals d'aquesta setmana i la passada, aquestes de la passada,
Està disponible amb el doblatge i els subtítols en català. És una pel·lícula d'acció, el cartell ja demostra ben bé què és. Seguim amb Filmin Cat, ara novetat perquè és un títol, l'he destacat perquè és dels pocs títols infantils que hi ha aquesta setmana nous a Filmin Cat, i de fet, tret de Filmin Cat i Rakuten no hi ha cap novetat infantil. La Clara i el Nadal, bueno, és una pel·lícula més de cara, no? De cara al desembre, però ja podeu calentar motors de cara al Nadal, o si teniu molta calor ara que ve l'estiu, doncs us refresqueu pensant en el Nadal, amb aquesta pel·lícula infantil. Una altra pel·lícula d'acció, de Filmin Cat, l'últim tret, també disponible amb doblatge i subtítols en català. I ara una que a certa persona, bueno, a uns quants del xat us pot agradar, és una pel·lícula en català, disponible en català i subtítols en català Filmin, sobre basada en l'Agatha Christie, en una de les seves novel·les, una aventura de l'Agatha Christie. Us pot agradar, si us van les pel·lícules de detectius, thrillers, crims, us pot agradar, i això sí, us recomano que si la voleu veure la veieu aviat, perquè crec que el 27 del mes que ve desapareix, només estarà un mes disponible. Per tant, no tardeu en veure-la, us pot agradar. I bé, seguim amb Filmin. Aquesta és novetat d'avui o d'ahir. Si hagués sortit aquesta novetat la setmana passada, la podria haver recomanat per Sant Jordi al Twitter, però no ha sortit, és el Cafè de la Marina. Torna a estar disponible a Filmin Cat, ja ho va estar fa un temps i ara hi torna de tant en tant, no? Filmin té un catàleg molt canviant, desapareixen, apareixen pel·lícules, i de tant en tant doncs tornen pel·lícules que ja havien estat, com és aquest cas. I La Jungla, aquesta és novetat d'avui, disponible amb doblatge i subtítols, una pel·lícula d'aventures del que per la majoria de nosaltres és Harry Potter. No, ja pot fer el que vulgui, però serà sempre Harry Potter. Ja se'n pot anar a l'Amazones, ja se'n pot anar a l'Atlàntida, ja se'n pot anar on vulgui, però sempre se'l relacionarà amb Hogwarts, aquest actor. I passem a Movistar. L'única novetat amb Movistar, exacte, sempre serà Harry Potter. L'única novetat en català a Movistar, també amb subtítols en català, és Una llibreria a París. Bueno, no hi havia molt per triar per a destacar de Movistar, perquè només hi ha aquesta pel·lícula amb doblatge nou, per tant, també hagués sigut una bona recomanació per la setmana passada, que venia Sant Jordi, el món literari, el món editorial, llibreries, però l'han penjat aquesta setmana, hem perdut l'oportunitat. I una altra novetat destacada de Movistar, en aquest cas només amb subtítols, és 50 ombres més fosques. La destaco perquè ja fa unes setmanes van penjar la primera part amb subtítols en català. No sé si va agradar o no, però el Twitter va crear una mica de moviment, els retuits i tal, i al seu moment quan va sortir va donar molt de joc, va ser molt coneguda, es va comentar molt la pel·lícula, els llibres, i per tant la destaco per a que, si us agrada aquest cinema i us heu llegit els llibres, la veuré al seu moment al cinema, sapeu que la podeu veure amb subtítols en català a Movistar. I ara passem de plataforma. Movistar ha sigut molt ràpid, no hi havia molt a destacar tampoc, i passem a Prime Video. Prime Video ja fa unes setmanes que està penjant molt contingut en català i està molt bé. I en aquest cas ha penjat una pel·lícula que ja està a Filmin Cat disponible en català, és Bon Nadal, Mr. Lounge. Ara està disponible a Prime Video. Crec que està disponible en lloguer o compra, igual que crec que a Filmin també, però bé, una pel·lícula que ja pràcticament podríem dir que és un clàssic, que també ha donat molt de soroll pel Twitter quan la vaig publicar. Quan dic soroll no vull dir que la gent s'hagi queixat o el que sigui, sinó que la gent l'ha comentat perquè li agrada aquesta pel·lícula, n'ha hagut molts retuits, molt m'agrades i tal. Captivity, una altra pel·lícula nova a Prime Video, al canal a Contra Plus i també a la plataforma Contra Plus. Ara l'he destacat a Prime Video per tenir més títols destacats a Prime Video, si no tots haguessin anat a Contra Plus pràcticament. Un thriller, terror,
Si us agrada el cinema de terror, a Prime Video teniu unes quantes pel·lícules en català ara, també a Movistar, però a Movistar són amb subtítols. I una altra novetat a Prime Video, disponible amb doblatge català i subtítols en català, Intocable, una pel·lícula que va donar bé, molt bones crítiques quan va sortir, una comèdia dramàtica que té això, molt bones crítiques, molt bon nom. Fins fa poc estava només disponible a Filmin Cat doblada al català sense subtítols, amb lloguer o compra, ara ha arribat a Prime Video amb subtítols i doblatge, també amb lloguer o compra. I passem a Rakuten. Rakuten, totes les novetats destacades que hi ha a Rakuten són pel·lícules de Disney. La setmana passada vam penjar la versió en català de Red, ja la tenien disponible però sense el doblatge en català, i la setmana passada vam penjar el doblatge en català de Red. És l'última pel·lícula de Pixar i de Disney que es va estrenar a la plataforma Disney Plus i bé, per a passar un bon cap de setmana en família, doncs no teniu excusa. Si no teniu Disney Plus i no us voleu fer Disney Plus, la podeu llogar o comprar a Rakuten i la tindreu disponible en català, igual que la següent, la primera de Frozen. Passa el mateix que amb la de Red, fins ara estava a Rakuten, però no estava amb el doblatge en català. Ahir van penjar el doblatge en català de Frozen 1 i Frozen 2, així que si voleu fer marató de Frozen no teniu Disney Plus, no teniu excusa, la podeu llogar o comprar a Rakuten. Si sabeu quan la voleu veure, llogueu-la, perquè us sortirà més barat i les podreu veure les dues. Teniu uns dies per veure-la, i si la voleu comprar i no sabreu quan la veureu, o si la voleu tornar a veure, doncs teniu l'opció de compra de Rakuten. I per acabar les novetats i les novetats de Rakuten, perquè ja no hi ha més plataformes que hagin penjat contingut en català aquesta setmana, només 4. És Herois, que és una pel·lícula catalana, estava disponible en versió original, és a dir, en català, a Filmin Cat i a Prime Video. Des d'aquesta setmana també està disponible a Rakuten. No és que fins ara no estigués la versió original a Rakuten, és que és una pel·lícula nova al catàleg de Rakuten. I com us deia, fins aquí les novetats de la setmana, les novetats destacades. Només he parlat de 4 plataformes perquè les altres més de 50 plataformes que donen servei a l'estat espanyol no en pengen res en català, només a Contraplus, Filmin, Movistar, Prime Video i Rakuten, només aquestes 5, i per això no he parlat de les altres més de 50, i a veure si algun dia podem parlar de moltes plataformes i no puc destacar tants títols a les diferents plataformes. Però bé, ara passem a les recomanacions. Com he dit, hi havia recomanacions, però primer recomanaré, entre cometes, 3 pel·lícules que són novetats, entre cometes, a Netflix. Són novetats a Netflix, però no les he ficat amb les altres, perquè segons Netflix, aquestes 3 pel·lícules catalanes que només existeixen en català no estan en català a la seva plataforma. Segons Netflix, aquestes 3 pel·lícules estan disponibles en castellà i llatinoamericà, és a dir, en espanyol latino, que surt a Netflix, i són 3 produccions catalanes, 3 bones pel·lícules que podeu veure a Netflix des d'aquesta setmana, que ja estan disponibles a moltes plataformes. Una és Pau, la força d'un silenci, que ja vam parlar al seu moment, quan va arribar a Netflix, ja fa bastantes setmanes, però la destaco aquesta setmana perquè sorprèn que, tot i ser una pel·lícula catalana, que s'hagi rodat en català, que només hi hagi l'àudio en català, Netflix s'equivoqui i digui a tot el món que la té disponible, però la té disponible en castellà llatinoamericà. Igual que 2 novetats de Netflix d'aquesta setmana, que són Vida privada i Cançó per tu, també disponibles a moltes altres plataformes, altres a la carta, Apple TV, Google Play, iTunes, Filmin Cat i YouTube. Ara també està disponible a Netflix, però igual que la de Pau, no estan disponibles en català, però segons Netflix estan disponibles en castellà i llatinoamericà. I per això no les he volgut ficar amb les altres pel·lícules, bàsicament per destacar i parlar d'aquest tema de que Netflix, de que segons Netflix, aquestes 3 pel·lícules catalanes estiguin disponibles en castellà i llatinoamericà, però si teniu Netflix i les voleu reproduir, no us assusteu, vull dir, no, si apreteu play no se us reproduirà
en mexicà ni en cap altre dialecte del castellà. Se reproduirà en el català que s'hagi rodat, en el català central de Barcelona en aquest cas, igual que si ho reproduïa a qualsevol de les altres plataformes. Vull dir, per això no us amoïneu, sí que és una mica estrany, no?, que Netflix, tan gran i tan perfeccionista com diuen que són, s'equivoquin d'aquesta manera amb els idiomes dels àudios i a veure quan ho arreglen. Ja fa 2 o 3 setmanes que està la de Pau, La força d'un silenci a Netflix, encara no ho han arreglat, a veure quan tarden a arreglar aquestes tres i, i se n'adonen que d'aquest error i canvin i a partir d'aquí a veure si comencen a tractar més bé el català, tot i que ja han dit que doblaran unes quantes hores a l'any i subtitularan unes quantes més a l'any, però és insuficient, és molt poc. I ara passem a les recomanacions, ja que avui surt Alcarràs. S'ha estrenat Alcarràs al cinema, això sí, si l'aneu a veure, que jo us animo a que l'aneu a veure, vigileu, perquè us pot passar que la sessió no sigui en català i sigui en versió original subtitulada al català, al castellà, en versió original subtitulada al anglès, o inclús sigui doblada al castellà. I això és un gran problema, el que està passant amb Alcarràs i com s'està comportant les sales de cinema amb la pel·lícula Alcarràs i amb el català, i també les productores, perquè diuen que s'ha subtitulat al castellà i a l'anglès perquè per arribar a més gent, bueno, pues que arribin a més gent, però els subtítols en anglès no cal que els posin a totes les ciutats de Catalunya ni els subtítols en castellà perquè si vius a Catalunya ja s'entén que entens el català. I també hi ha l'excusa que llegit pel Twitter de gent del voltant de la pel·lícula, no? És que el català de Ponent no s'acaba d'entendre, no sé què, per evitar problemes de que la gent no entengui alguna part de la pel·lícula o algun diàleg, no sé què, doncs llavors, si no s'entén pel dialecte que s'ha gravat la pel·lícula, que això em trobo lamentable, és aquesta excusa, perquè també, si no entens un dialecte de la teva llengua, igual tens un petit problema. Puc entendre que no entenguis una paraula o dos o algunes expressions, però que no entenguis un diàleg o una pel·lícula perquè està en un dialecte que no és el teu, no sé, jo tota la vida he vist pel·lícules i sèries en el dialecte de Barcelona, no amb el dialecte de les Terres de l'Ebre i no he tingut cap problema. I coneixo gent d'arreu dels països catalans i no tinc cap problema en entendre'ns. I aquesta excusa és una excusa lamentable, és una excusa molt tonta, perquè si fos veritat que subtituli al català els trossos que no s'entenen i no al castellà, vull dir, no té cap sentit, però bé, us animo a que l'aneu a veure, que l'aneu a veure en català sense subtítols i sense doblatge, sobretot, i que compartiu l'experiència a les xarxes i si l'havíeu anat a veure pensant que no tindrien subtítols perquè no està anunciat i tenia subtítols, doncs us animo a que ho denuncieu a les xarxes, que reclameu al cinema una fulla de reclamació i depèn si us enfadeu molt, doncs sortiu de la sala i que també us tornin els diners perquè us han mentit a la cara. Això sí, si feu això igual us quedeu sense mirar la pel·lícula i no teniu més oportunitats en un futur proper, però també s'han de lluitar contra les injustícies. Bones, Dark Segador, no t'havia vist. I això, que comencem l'apartat nou, l'apartat de recomanacions, recomanar unes quantes pel·lícules una mica amb l'actualitat de la setmana vinculant, tal, i com aquesta setmana ha sortit la gran pel·lícula en català de l'any, Alcarràs, que va guanyar l'Os d'Or, doncs aquesta setmana seran tot títols catalans produïts en català i comencem per Estiu 1993, que és una producció de la mateixa directora que Alcarràs, de la Carla Simón, i per tant us animo a que la vegueu, la podeu veure gratuïtament al 3 a la carta i a Ràdio Televisió Espanyola Play, i la podeu llogar a comprar al Google Play, a Prime Video o a YouTube Move. Per tant, no teniu excusa per no veure-la, la podeu veure gratuïta a les plataformes de les dues televisions públiques o la podeu llogar en alguna de les altres plataformes. I pot ser un bon aperitiu per anar a veure abans d'anar a veure Alcarràs. Següent recomanació, plats bruts. No... La veritat és que no havia pensat en recomanar-la aquesta setmana,
però veient el rebombori que es va crear a Twitter perquè no es podia veure Plats Bruts durant unes hores a YouTube, perquè el YouTube va tancar el compte de TV3 perquè l'havien usurpat. I la gent es va ficar les mans al cap al Twitter perquè no es podia veure Plats Bruts, no perquè no es pogués veure el YouTube de TV3, on també hi ha Rico Heroes o Jet Lag o altres sèries de TV3 i tots els programes. No, no, la gent es va enfadar i es va posar les mans al cap perquè no es podia veure Plats Bruts i la majoria ni s'havien adonat que el que havia passat era que havien tancat el compte de TV3, que es va recuperar al cap d'unes hores amb tot el seu contingut, al cap d'unes hores va tornar a veure Plats Bruts i per tant ja està arreglat. I per això la recomano, perquè s'ha creat un rebombori espectacular pel tancament del YouTube de T3 durant unes hores perquè no es podia veure Plats Bruts i us recomano que veieu Plats Bruts si no l'heu vist, si l'heu vist que la torneu a veure, però si no la podeu veure a YouTube, que sapigueu que la teniu disponible gratuïtament al 3 a la carta i la teniu disponible amb la subscripció normal de Filmin Cat i Prime Video. I per tant, si torna a passar que YouTube es tanca, tranquils, podeu seguir veient Plats Bruts tranquil·lament al 3 a la carta, a Filmin Cat i a Prime Video. I per tant no cal que ens posem les mans al cap en què Plats Bruts ha desaparegut del YouTube. És molt curiós que no es trobessin a faltar Plats Bruts. De fet, vaig veure tuits de gent que no té ni 50 seguidors al Twitter amb més de 300 retuits parlant de Plats Bruts al YouTube de perquè l'havien tret. I la gent es va tornar, però és que molt boja. I sincerament no sé ben bé què passa. Bueno, sí que és una sèrie molt bona, no? Però és una sèrie que ja té més de 20 anys. I és increïble que aquesta sèrie encara segueixi a la memòria de la gent, que si demanes a algú que et recomani sèries en català, et recomani Plats Bruts sempre, és espectacular. La gent la recorda molt, la segueix mirant, la segueix recomanant, la segueix remirant. Es compra ara que ha sortit el DVD de la sèrie completa amb l'ara se'ls compra, aviat sortirà a l'Amazon, crec que ja està l'anunci que surt la setmana que ve, et pots comprar el lot de tota la sèrie completa també. Vull dir, i la gent s'ho està comprant, jo sóc un dels que se l'ha comprat, s'ha de dir, però no em vaig posar les mans al cap perquè no es pugui veure al YouTube, perquè a part de que ara mateix no l'estic mirant, sé que es pot veure a 3 plataformes més. I per això us la recomano, no com a recomanació perquè tots coneixeu Plats Bruts, tots sabeu de què va Plats Bruts, tots heu vist, si no heu vist Plats Bruts, heu vist talls de Plats Bruts pel Twitter, pel YouTube, a l'APM, a 1000 llocs, i us la recomano, no com a tal, sinó que per a que sapigueu que es pot veure a 3 plataformes més enllà de YouTube, Prime Video, 3 a la carta i Filmin Cat. I gratuïtament, bé, amb subscripció a Filmin Cat i a Prime Video, però vull dir que la teniu super accessible. De fet, està disponible gratuïtament al 3 a la carta i està disponible a la segona plataforma amb més usuaris de Catalunya, que és Prime Video, i a la plataforma amb més contingut en català, que és Filmin Cat. No teniu excusa per no veure Plats Bruts dinant si ha desaparegut del YouTube. I aguanta molt bé i és sorprenent, i això que parlen de pessetes, parlen de... no tenen smartphones, i és sorprenent perquè és un canvi generacional quan la veus brutal, però segueix aguantant molt bé i la gent que no sap ni què és una pesseta segueix rient de Plats Bruts i de les bromes, inclús quan fan bromes amb el Megafiori i amb altres coses que la gent d'ara no, segur que no ha sentit mai, la gent jove d'ara, com casets o... Vull dir, i està molt bé, aguanta molt bé, està envellint molt bé, i jo crec que és en part perquè bé, és la memòria col·lectiva de la joventut i la infància de gran part de Catalunya. I per això aguanta molt bé i la gent la segueix veient, la segueix recomanant. I bé, doncs jo també em sumo a les recomanacions de Plats Bruts per a que sapigueu que es pot veure a 4 plataformes. I si desapareix d'una, la teniu a 3 més i no passa res. Ara seguim amb recomanacions de pel·lícules catalanes, de pel·lícules en català. Avui tot serà producció catalana, ja ho he dit al principi, però és bàsicament no, per l'actualitat de que avui sortia als cinemes Alcarràs, doncs, per si no la podeu anar a veure o voleu veure més cinema en català després de veure-la o voleu un aperitiu en català abans d'anar-la a veure,
doncs us recomanaré títols en català disponibles a les plataformes. Ara Pa Negre, que va ser potser abans d'Alcarràs, la pel·lícula que en català que més va donar per parlar, perquè va triomfar als Gaudís del 2010, però també va ser la primera pel·lícula en català que va guanyar un Goya a millor pel·lícula, i és que és una pel·lícula molt bona, que parla molt bé de la postguerra rural, a partir de la visió de les vivències de dos infants, i us la recomano que la veieu. No és una comèdia com Plats Bruts, és un drama rural, de fet, una mica com Alcarràs, però temes molt diferents, perquè Pa Negre va de la guerra i de la postguerra, i us la recomano. La teniu disponible a Filmincat i amb la subscripció normal, i us la recomano completament si no l'heu vist. Una altra també parlant de guerra, postguerra, en aquest cas disponible a Netflix. Mira, abans parlàvem de que Netflix tenia 3 pel·lícules catalanes indexades com a castellà i llatinoamericà. En aquest cas la té indexada com a català. Com veieu a la definició, també aquí posa multilingüe, però és perquè part dels diàlegs són en castellà, perquè bàsicament la història passa a un poble d'Aragó, i per tant amb els personatges que no són catalans doncs s'ha de parlar en castellà, que si no, no t'entenen, i en aquest cas és normal, està justificat que hi hagi converses en castellà. Aquesta pel·lícula no és de la postguerra, va directament de la Guerra Civil al front d'Aragó. Us la recomano, és una bona pel·lícula en català. A mi em va agradar i no se'm va fer estrany els diàlegs en castellà, com sí que em passa amb moltes altres produccions en català. Amb aquesta no se'm va fer estrany, ni em va sobtar, ni em van parèixer massa diàlegs en castellà. I per tant, bé, us la recomano. Un altre drama, sí, una mica a la línia de Pa Negre, Incerta Glòria. La teniu a Netflix, els que teniu Netflix, i tu, Mononoke, que digues que feia mesos que no mirava res a Netflix, tens una pel·lícula catalana per veure a Netflix. Si tens no sé si tens el Netflix del país on vius, però bueno, si el tens allí igual no la podràs veure, però si tens la Netflix d'Espanya, doncs segur que sí. I ara un altre drama, aquest més modern, és Vilafranca. El teniu disponible a 3 a la carta gratuïtament i a Filmincat amb la subscripció normal. És una adaptació d'una obra de teatre, que també n'hi ha ara, no? Que també hi ha al cinema Escape Room, una altra adaptació d'una obra de teatre. Doncs Vilafranca és una altra adaptació, en aquest cas no és una comèdia com Escape Room, és un drama, però té moments que, tot i que sigui drama, té moments intensos i algun moment també que et fa treure un somriure, o que inclús et pot fer riure i empatitzar molt amb els personatges, i us la recomano. Com veieu, no us estic explicant massa de què va, bàsicament perquè no vull que em diguis, per exemple, m'has fet un spoiler de la pel·lícula, ja no la vull veure, que ja sé com acaba, o ja m'has dit no sé què doncs no us faré cap spoiler, us explicaré una mica el que hi ha a les sinopsis de les plataformes. Tot i que de moment totes les que he recomanat, lògicament les he vist, perquè si no, no les podria recomanar, no sabria si són bones o no. Ara passem a les comèdies, una altra adaptació d'una obra de teatre, en aquest cas El Nom, també una obra de teatre de Joel Joan, com el cas d'Escape Room. Us recomano que la veieu, és una pel·lícula molt divertida, ha guanyat, va tenir moltes nominacions al Gaudí, la podeu veure gratuïtament a 3 de la carta o amb la subscripció a Filmin. A mi em va agradar bastant, bé, hi ha moments molt divertits i moments així una mica de tensió, però tensió que t'acaba traient, no? En lloc d'assustar-te, com pot ser una pel·lícula de terror, té tensió que t'acaba fent treure un somriure i que t'enriguis i t'entretinguis amb la pel·lícula. Està molt bé, us la recomano totalment, també igual que les altres. I ja per acabar, tornem una mica al Alcarràs, no? Tornem a les terres de Ponent. No podia acabar d'una altra manera les recomanacions, ja que les feia de cinema i de produccions en català, perquè avui havia sortit Alcarràs. No podia acabar amb una altra sèrie que no fos Lo Cartanyà, una gran sèrie de TV3. La teniu disponible a
Altres a la carta, és una comèdia, tots segurament també la coneixereu, no va marcar tant com Plats Bruts, però va marcar bastant. És una sèrie molt divertida que passa a un poble de Ponent. Si no l'heu vist mai, la recomano que la veieu. Si l'heu vist, us recomano que la torneu a veure. I perquè bé, és molt divertida. A mi em va agradar molt quan la van emetre i no fa molt la vaig tornar a veure. Em va seguir agradant molt. I això sí, no té subtítols i potser com és en dialecte de Ponent, potser no l'acabo d'entendre i haureu de buscar subtítols en castellà. Però bé, això ja les productores del Carràs ja ens ho podran fer, suposo. I fins aquí el directe d'avui, fins aquí les recomanacions i les novetats. Espero que aquest canvi de menys novetats i sent només les destacades, incorporant també recomanacions, sigui una mica més diferent, una mica més dinàmic i us agradi més, ja ho anirem perfeccionant i a veure si més endavant pot tenir més efectes i tot va una mica millor. I bé, és la primera vegada que feia així recomanacions i a veure de quin tema passa durant la setmana per poder fer les recomanacions de la setmana que ve. Espero que us ho hagueu passat bé al directe, que hagueu vist curiositats que no coneixeu de les vostres plataformes, ja siguin novetats o amb les recomanacions. I espero que ens veiem divendres que ve al següent directe, a la mateixa hora a les 8. Espero que sigui a les 8 i no a les 8 i 5 com avui, però m'he entretingut una mica abans de començar, perdoneu. He tingut alguns problemes tècnics i al poc de començar el directe he vist que eren els problemes, que eren bàsicament que la connexió fallava perquè estava emetent amb alta definició i només faltava que amb els problemes de connexió que tinc emetís amb alta definició. Llavors he tancat, he tornat a començar i ja està. Us recordo que us podeu baixar l'app per veure tot el contingut i rebre notificacions quan la vostra plataforma tingui contingut nou en català. També us recordo que a partir d'ara els directes després els podreu recuperar com sempre fins ara al mateix Twitch, a ClapClap i a YouTube. A partir d'ara també en format podcast a iVoox. Espero que amb iVoox s'entengui una mica igual que per Twitch, perquè tampoc ja és molt visual i el que poso no crec que es pot entendre només escoltant perfectament. I això, com sempre us dic, ens seguim veient a través de la web. Qualsevol cosa teniu a les xarxes, a Twitter, Instagram, Facebook, bé, teniu aquí baix tots els llocs on podeu trobar els perfils de les xarxes des del sofà. I res, ara, bueno, no què, ara parlem per privat a veure el tema del directe, per mi cap problema. Això sí, no estic del tot d'acord amb la teva crítica de l'última pel·lícula de Bèsties Fantàstiques. A mi em va agradar. Ja sé que a tu no, però a mi em va agradar. I res, ens veiem la setmana que ve, que vagi molt bé, que gaudiu del cap de setmana. Aprofiteu per, si podeu, anar al cinema a veure Alcarràs només en català, sense subtítols ni doblatges en castellà. Només faltaria que haguem de veure subtitulada al castellà una pel·lícula en català, com que tenim una pel·lícula en català que triomfa per Europa. I res, i podeu seguir consumint audiovisual en català a les plataformes. Si no sabeu on trobar, teniu la web des del sofà per buscar i remenar el que voleu veure a cada moment i les recomanacions d'avui també. Això, ens veiem divendres que ve, que vagi molt bé, gràcies per ser-hi i pels comentaris al xat, que vagi molt bé, bona setmana.